i que és una campanya per promoure el reciclatge. I aquest any, la campanya que comença demà, Jo també reciclo, és bo de fer. I aquesta la importància del reciclatge a través de personatges coneguts de cada poble, de cada terme municipal de l'illa de Menorca. I per tant, el primer que vull fer és donar l'agraïment personal en nom del president del Consell Insular i de tots els ajuntaments que integren el Consorci de Residus i Energia per haver participat d'aquesta campanya, que a més saber qui ha participat i qui serà, qui podrem veure en els pròxims 2 mesos, que serà l'imatge d'aquesta campanya. Serà de Mo, Víctor Pons, president de la colla d'Amics i Geganters de Llumassanes, i Àngels Camps, que la tinc aquí, membre d'Alba, Ciutadella, Ben Marquès, cantant, i Tita Llorenç, nedadora i presidenta de Menorca Channel Swimming Association, d'Aló, Rafael Quintana, atleta, i Margarita Mercadal, presidenta del Centre Cultural d'Aló, de Ferreries, Nito Martí, membre del grup d'animació infantil Pinyeta Pinyol, i Anlita López, atleta, de Sant Lluís, Lluís Pons Livermore, entrenador personal i campió de Balears de tir amb fona, i la Marga Cintes, presidenta de l'Associació de Comerciants de Sant Lluís, des Mitjorn, Lluís Febrer, estudiant d'Arts Escèniques, i Marga Camps, membre de l'Associació de Comerciants des Mitjorn Gran, des Mercadal, Miquel Mariano, xef de Canagadet i membre de Fra Roger, i Raül Riudavets, corredor de llarga distància, i des Castell, Benicacho, cantant i guitarra del grup Trio Arrels de Menorca, i Mari Llorenç, locutora de Ràdios Castell. El 37% vagi pembant és implicació ciutadana. I d'aquí que haguem volgut fer, que s'hagi dissenyat un poc aquesta campanya d'aquesta manera i que s'hagi ciutadana, sobretot amb el reciclatge amb origen, o sigui, que cada un posi a casa seva o vagi al contenidor i tiri el paper on l'ha de tirar, el vidre on l'ha de tirar i el cartó on l'ha de tirar. És la millor manera de reciclar. No que m'ho arribi a Milà tot mesclat i després allà es triï, perquè per desgràcia molt ja arriba contaminat i ja no es pot separar. Si hi ha la gent que s'acostumi a reciclar és una bona cosa, sobretot a les cases, en els fiets, hi hauria que m'aixecar una mica que se separi el que és el cartó, les llaunes, els brics i el vidre, perquè sembla una tonteria però que al final és un bon resultat.